Bueno, ja estem aquí, amb ganes de fer aquesta formació. Gràcies als que esteu aquí per primera vegada, gràcies als que esteu repetint. Gràcies també a la Marina per organitzar aquests webinars, a tot l'equip de Codi, per extensió a tot Costa Brava Centre. I, bueno, gràcies a totes i tots els que ja porteu quatre webinars amb nosaltres, quatre formacions, no? Perquè ja he vist alguns que us estan agradant aquestes formacions i estic molt content d'això. Primer el vam començar el 24 de març. Pels que no vau poder assistir als anteriors tres webinars, us deixo l'enllaç del nostre canal de YouTube on estan les nostres aquestes formacions, que les podeu gaudir si les voleu repassar, els que ja veu assistir. Aquesta demà mateix estarà penjada al nostre canal de YouTube. I sobretot, jo us faré molts regals avui, com sempre. Us regalaré cosetes que són del vostre interès, així que vosaltres, sisplau, regaleu-nos la vostra subscripció al nostre canal de YouTube, perquè el que volem és crear comunitat. Després parlarem de comunitat, avui parlarem de comunitat, i el que volem crear és la comunitat d'interessats en màrqueting turístic més gran que hi hagi, i compartir coneixement i aprendre constantment. I, per tant, us convido que us subscriviu, perquè a partir d'aquest canal de YouTube crearem la comunitat d'interessats en màrqueting més gran. D'acord? Pels que no em coneixeu, jo soc Borja Expósito, soc CEO i fundador de ZipZap, l'agència especialitzada en màrqueting turístic, i col·laboradors de Codi, de Costa Brava Centre. Gestionem tot el que té a veure amb màrqueting digital, fem pàgines web, etcètera, coses que segurament gairebé tots vosaltres ja ho sabeu. Anem a començar amb l'índex. Us poso aquí l'índex. Què parlarem avui? Doncs farem una petita introducció, una miqueta de pseudofilosofia econòmica o un retorn d'inversió rentable. Bueno, ja ho veureu, una miqueta així d'introducció. Farem una miqueta de repàs dels webinars anteriors per tal de veure on estem ara, que us explicaré avui, cap a on vull que dirigim aquesta formació i les formacions properes. Parlarem de l'estratègia, és a dir, del que hem estat parlant al primer webinar, de l'estratègia de la creació de la planificació estratègica, del que és el pla d'accions, de la intervenció en el pla d'accions, de les diferents etapes o fases del pla d'accions. Parlarem de la comunitat, de com podem fer, si és que podem fer, si és que podem crear la nostra comunitat. Tirarem a la brossa mites sobre les xarxes socials. Espero que més d'un d'aquests mites l'enterrem, definitivament. Parlem de xarxes socials, de com crear una estratègia, de com les xarxes socials són un espai de difusió, de com són uns amplificadors, un espai d'amplificació orgànica del nostre contingut. Sense contingut no som res, seria el següent pas, el contingut és el rei. Us faré un regal, que és un calendari editorial. Us faré un altre regal, que és un checklist de SEO, perquè els vostres continguts, els continguts que redacteu, tinguin uns elements bàsics que agradin al nostre amic Google. Parlem de les bones pràctiques a les xarxes socials d'una manera bastant ràpida. Això és un tema que tenim molt tots al cap. I després us posaré uns exemples que podeu utilitzar per tal d'incrementar les vostres vendes a partir de la destinació. Veureu quina estratègia hem fet, quina estratègia portem temps aplicant i quins són els beneficis que us pot portar aquesta estratègia, treballada a partir del que són les cerques ongoing, les cerques permanents. Oferta i demanda. És la petita introducció que us vull fer. Al final, estem ara mateix en una situació on evidentment, no tenim possibilitat de captar tot el públic que ens agradaria, el públic que estem acostumats a captar, que al final és tot el món. Ni tan sols podem optar a tot Catalunya ara mateix. Només podem optar al turista de la nostra regió sanitària.
com que avui la majoria sou de Costa Brava, les dades que he preparat són de Costa Brava, però Carles, ja t'he vist per aquí, tu no ets regió sanitària Costa Brava i algun altre que he vist per aquí que tampoc és regió sanitària Costa Brava, vosaltres també podeu tenir aquestes dades fent una cerca a Google ràpida. Aleshores, regió sanitària gironès, és que estem parlant de més de 750.000 persones, no? 750.000 persones a les quals ja podem impactar i que ja poden venir als nostres establiments turístics. I per què ho dic això? Perquè aquestes persones només poden venir si tenim els nostres establiments oberts. I, evidentment, els nostres establiments estaran oberts quan nosaltres ens convinguin com a empresaris i evidentment, farem números abans d'obrir per veure la rendibilitat i, si és possible, doncs, poder complir amb aquest punt mort i, per tant, que ens resulti rentable. Reflexió simple. Si no hi ha oferta, no hi ha demanda. Per tant, som els primers que hem de construir l'oferta. I l'oferta, evidentment, passa per construir-la a partir de l'obertura. Si no tenim obertura, una previsió, obertura o previsió d'obertura, no tenim res que oferir. I després, la comunicació d'aquesta obertura, que és justament les coses que avui treballarem. Com podem comunicar aquesta obertura, de quina manera, com podem utilitzar les xarxes socials, com podem utilitzar determinades estratègies de cerca per tal de posicionar-nos i que el nostre client ens cerqui, ens trobi i finalment ens compri. D'acord? Anem molt ràpid en aquest punt. Aquests webinars que es van iniciar el 24 de març, aquest és el quart, han tingut una evolució. Hem començat parlant de planificació estratègica, de què és la planificació estratègica. Vam seguir treballant el tema de les fotos i vídeos pels vostres establiments perquè tinguéssiu cintura, perquè aquests dies tan difícils poguéssiu treballar aquests elements audiovisuals i vam treballar la part de l'email marketing. Avui m'hagués agradat parlar de moltes coses i conforme m'anava preparant el webinar d'avui em venien 15 idees noves al cap i les he volgut separar en dues formacions diferents perquè si no estarem aquí fins a les 4 de la tarda i tenim tots moltes coses a fer i prefereixo que hi hagi càpsules on després l'important sigui que les puguem aplicar el mateix dia, al cap d'unes poques hores i que la setmana que ve ens tornem a trobar per seguir parlant d'accions i d'estratègies. La setmana que ve, si tot va bé, la setmana que ve, en 10 dies, estigueu atents al correu electrònic, us enviem una següent convocatòria per aprofundir o per treballar l'ampliació de contingut, és a dir, com fem que els nostres continguts arribin a més gent, ja no d'una forma orgànica, és a dir, una forma no pagada, que és la que avui sobretot veurem a partir de l'ús de les xarxes socials, del que ja vam veure fa 15 dies a partir de l'email marketing, sinó a partir de la inversió publicitària. És a dir, fent inversions podem amplificar el nostre missatge i, a més, podem hipersegmentar, teledirigir i dirigir-nos als nostres buyer personas, que són aquelles persones que hem creat, aquelles imatges dels nostres clients amb els quals ens volem dirigir. Si us recordeu també de webinars anteriors, l'exemple del gimnàs, on aquest gimnàs va fer un spot tan divertit, on posava sobre la taula 10 tipologies dels seus clients, 10 tipologies de buyer persona, que eren amb els que ells volien que se reflectissin, els seus clients se reflectissin amb aquelles imatges i, per tant, causar aquella sensació de que la marca estava reflectida amb els seus clients. Molt bé. De l'estratègia al pla d'accions he titulat aquesta diapositiva i vull fer un repàs del que és una planificació estratègica. Una planificació estratègica, i veureu que repetiré constantment els 4 primers elements d'aquesta planificació estratègica avui, la setmana passada, d'aquí un mes, i sempre, sisplau, interioritzeu aquests elements. Determinats punts són obligatoris que els apliquem a qualsevol de les accions que volem posar en marxa al nostre establiment turístic. Els objectius, tenim 2, sempre. Incrementar la notorietat, posicionament i reputació del nostre establiment, de la nostra marca, incrementar les vendes.
I més encara ara no és només incrementar les vendes, sinó és incrementar les vendes i la despesa que es fa de cada una de les vendes perquè, o de cada un dels clients, perquè costa molt aconseguir clients, per tant, hem de ser capaços de treure el màxim rendiment a aquesta inversió que hem fet en la captació de clients. El segon element, els elements de valor de marca. Som diferents, hem de construir una marca que s'assembli al nostre client, que s'assembli a nosaltres, que s'assembli a nosaltres i que el nostre client se senti reflectit i que la pugui viure com a seva i que s'hi partícip i, si es pot, arribar a construir una comunitat a partir d'aquests elements de valors de marca. Recordeu-vos, no poden ser coses generals, no han de ser coses flower power, han de ser com som. I després us poso uns exemples de també com hem traslladat aquests elements de valor a un branding, i us explico també què és un branding després. Productes i serveis, és a dir, hem de llistar tots aquells elements que podem oferir als nostres clients i, com us deia, estem en un moment on tindrem menys clients, ho sabem, per tant, hem de treure el màxim profit d'aquests clients. Com ho hem de fer? Incrementant la seva despesa. Com ho podem fer? Oferint més serveis, millors i més serveis, productes diferents, experiencials. Això ja ho hem estat treballant, són tècniques d'upselling i de cross-selling. I quart element, públics objectius i els interessos d'aquests públics objectius. Veureu que avui insistirem molt també en aquest tema de com construïm els buyer persona, de com els fem, de qui són. I us posaré exemples concrets que després podeu traslladar a vosaltres, pensant en el món offline, amb vosaltres mateixos, com podeu construir aquestes fitxes, aquests elements de buyer persona que després faran que aquests elements de marca, combinats amb aquests productes, puguin ser teledirigits als públics objectius segons els seus interessos. Altres elements que no vam treballar a la primera dels webinars és el tema del benchmarking, és a dir, una comparativa amb la nostra competència, el tema del DAFO, són coses que segur que això ho teniu bastant per la mà i que ho heu de fer, heu d'analitzar la vostra competència i us heu d'analitzar vosaltres mateixos amb les vostres debilitats, les amenaces, les fortaleses, etcètera. De tot això ha de néixer el relat, que seria com l'explicació literària, narrativa de tot el que som, per finalment crear els missatges i dels missatges, passar als claims, és a dir, aquell missatge curt, aquella frase, diguem-ho així, que volem dirigir al nostre públic objectiu i que, insisteixo, combina els objectius amb els valors de marca, amb els productes, teledirigint-los als públics objectius, segons els seus interessos. Insistiré en això, és que no em penso cansar, i em direu, ets un pesat en aquests temes, Borja, sí, ho soc, però és que els hem d'interioritzar constantment i els hem d'aplicar en tot. Un cop tenim la planificació estratègica, que és el que hem reflexionat, és el que hem pensat, és la senda, és el camí que hem de seguir, passem al pla d'acció. El pla d'acció és l'execució, allò que hem de fer per arribar als objectius. Qualsevol pla d'acció, qualsevol cosa que fem, comença amb continguts. Si no tens un contingut, si no tens res que explicar, no ets ningú. Són aquests missatges, són aquests claims, són aquestes imatges, són aquests vídeos, un contingut. Per tant, un contingut pot ser gràfic, pot ser textual, pot ser audiovisual. Un cop tenim aquest element de contingut, aquest element, diguem, textual, gràfic o audiovisual, necessitem un espai on difondre. Això sí que ho treballarem bastant avui. Una d'aquestes parts, que és les xarxes socials. L'email marketing, per exemple, ja l'hem treballat, la part de relacions públiques clàssiques, notes de premsa, enviaments a mitjans de comunicació, i tot això és una cosa bastant usual que porten molts anys executant-se i que té també encara avui en dia la seva repercussió en positiu i us animo a construir una petita base de dades amb els mitjans de comunicació amb els quals pugueu fer arribar aquests missatges de valor que podeu construir amb la vostra singularitat. Per tant, tenim una estratègia, hem fet un contingut, l'hem penjat, és a dir, hem trobat el seu espai de difusió i passarem al punt 3, que és l'amplificació de continguts. Avui treballarem l'amplificació de continguts des d'un punt de vista orgànic a partir de les xarxes socials i del que veureu que li diem les xarxes de col·laboradors. Amb altres idees també us posaré sobre la taula, però sobretot amb aquesta idea. La propera setmana treballarem sobre l'amplificació de continguts, però des del punt de vista de la inversió publicitària. Avui també us donaré alguna pisteta, un tastet al final de tot, perquè veieu com ja ho podríeu fer avui mateix. Els dos últims elements que veieu aquí, el D i l'E del pla d'accions, estem parlant de l'extracció de dades.
tot el que és digital és medible, no ho hem de medir tot, hem de medir aquelles coses que ens interessen, hem d'extreure les dades que ens interessen per finalment poder valoritzar aquestes dades i prendre decisions de manera contínua i més encara en aquests temps on hem de tenir una cintura increïble perquè no sabem com evolucionarà el mercat, si ara va per aquí, si ara va per allà, si ara hem de captar gent d'Olot, després ja podem captar gent d'Osona i després ja podrem captar gent de l'àrea metropolitana. Per tant, cintura, valorització de dades per veure com està el mercat, analitzar també les tendències, no només les nostres dades pròpies, sinó les del sector, amb totes les estadístiques que sigui i d'ESCAT, de qualsevol dels indicadors analítics que puguem extreure. Anem a parlar un moment de la comunitat. Bé, abans de parlar de la comunitat, vull parlar-vos del tema del to, que no se m'oblidi. El tema del to és important. El to de veu. El to de veu em refereixo a com escrivim les coses i com les comuniquem també gràficament. Els nostres valors de marca i de producte, combinats amb els nostres objectius, ens han de marcar quin és el to de veu. Si som un hotel de 5 estrelles clàssics, doncs el nostre to haurà de concordar amb ell. Si som un restaurant divertit, entranyable, modern, catxondo, doncs el nostre to haurà d'anar relacionat amb ell. Quan parlem de to, insisteixo, no ens estem referint només als copies, als escrits, als textos, allò com escrivim, sinó al branding en general. I el branding ho és tot. El branding és com escrivim, és la gràfica, és el disseny de la pàgina web, són els vídeos, però és com estem atenent a les persones que venen i que entren al nostre hotel, al nostre restaurant, al nostre càmping. Llavors penseu que el nostre establiment mereix un to concret, un to fiable, pròxim, hospitalari, o mereix un to més canyero, més atrevit, més de disbauxa. És molt important, perquè els nichos són diferents. Si jo tinc un hostel de ciutat que em dirigeixo a un públic jove, doncs haig de tenir un to determinat per atreure a un determinat públic. Si, com deia abans, soc un hotel 5 estrelles superclàssic d'una ciutat europea, doncs haig de tenir una altra tipologia de to. Aquí us compartiré la pantalla per ensenyar-vos alguns exemples. Aquí estem. Aquest és un restaurant de Cunit, és la Rosseria. Aquí els propietaris són unes persones molt canyeres i, per tant, el to que mereixien era un to canyero. Ell és amant de la música, amant del funky, en concret, i ens hem inventat claims del tipus el funky, o sigui, l'arròs més funky de la Costa Brava, per exemple, o hem creat imatges tan divertides com aquesta, amb un directe que vam fer. El to és brutal, no? És a dir, a partir també d'elements que el xef utilitza molt amb el seu llenguatge, els estem expressant, estem traslladant aquell branding, aquella imatge que ell ja expressa en el seu restaurant a elements visuals. Fiebre del sábado noche, seguim amb el funky, donant-li voltes al tema STEM, ell se sent reconegut, els seus clients se senten absolutament reconeguts amb això. Després tenim tons una miqueta més clàssics, per exemple, on, no sé, qualsevol element, no? Doncs deixa't emportar, viu el moment i gaudeixo el teu ritme. Aquí estem jugant molt més amb una imatge visual, amb una fotografia, amb una imatge que transporti, no tant amb una imatge gràfica com en el cas anterior. Què més? Doncs mireu, tema de càmpings, també. Aquí sí que estem combinant elements més gràfics amb elements més de natura, de què pots fer, de què pots viure, etc. I aquest seria un altre cas, el de Casa Albets, on aquí, evidentment, tenen uns elements de valor, de marca i de producte. Ells són un hotel vegà i estan en ple de la natura. Per tant, sempre i contínuament hi ha natura, hi ha el nostre propi hort, hi ha com les plantem les plantes, és sempre al voltant d'aquests elements. I suposo que us haureu fixat, que és una de les coses que després treballarem, amb què en gairebé tots aquestes capsuletes, aquestes xarxes, aquests Instagrams que us he ensenyat, hi ha elements de destinació.
Després treballarem el tema de la destinació perquè hem de donar-li més canya a l'ús de la destinació per tal de beneficiar-nos com a establiments. Molt bé, un cop us he ensenyat això, torno a la presentació i anem a parlar de la comunitat. La comunitat és allò que volem arribar a crear tots, veritat? Hem de tenir claríssim quins són els elements de base, aquests elements, insisteixo, de valor de marca, de producte, de serveis, de destinació i de públics objectius, per tal de poder construir la nostra comunitat. La nostra comunitat o la construcció o les comunitats que tenen en comú? Els valors, els serveis, la destinació. Tinguem en compte una cosa, quan parlem de construir una comunitat, és que el món actualment no és un món sense retorn, és un món en el qual un llença un missatge i els altres escolten. Això era abans, no? No és un món unidireccional com abans, no és un món en el qual es llença una sola campanya a televisió i de ràdio i ja està. És un món en el qual tots comenten, no? Tots comentem, tots som participatius, en el qual tots opinem. Per tant, hem de tenir una comunitat, és tenir un exèrcit de col·laboradors, un grup de persones que compartiran els nostres valors, els nostres productes, els llançaments dels nostres nous productes i que interactuaran amb nosaltres. Quines són les comunitats que existeixen, les tipologies de comunitat? A mi m'agrada, unir-les amb 4, no? Les creades per interessos comuns serien les primeres. A mi m'agraden els cotxes i el que buscaré són llocs en els quals trobi fotografies, materials, comentaris sobre els cotxes. A mi m'agraden els viatges en autocaravana i el que buscaré són pàgines en les quals m'expliquin continguts sobre elles i els millors llocs per anar amb la meva camper. Després tenim les comunitats que s'uneixen per activisme. Ho veurem clar amb l'exemple de les ONGs, Metges Sense Fronteres, Greenpeace. Greenpeace té una comunitat enorme, unida per què? Per un objectiu activista, la millora del planeta. Després tenim també les comunitats per ubicació. No sé si vosaltres seguiu a pàgines o grups de Facebook, per exemple, aquests que es diuen no ets de la ciutat, no ets de Berga, sí, no. Són comunitats unides entorn a què? Al valor de la destinació, de la ubicació, d'aquell espai concret. En ciutats grans hi ha fins i tot comunitats, no per ciutats, sinó per barris. I finalment estarien les comunitats de professions. Jo m'uneixo perquè amb els advocats, jo m'uneixo amb els enginyers, també per hobbies. Tenir aquestes 4 categories i fins i tot alguna altra que també ens pot venir al cap no vol dir que nosaltres, que el nostre establiment sols hagi d'estar en una d'elles. Per res. La nostra comunitat pot arribar a formar part de les 4. Però sí que hem de fer o sí que hem d'arribar a determinar quina importància li donem a cada una d'elles. Per exemple, si jo tinc un restaurant de menjar japonès a la Bisbal, doncs estaré unint els amants del menjar per un interès amb els habitants, una ubicació d'un lloc concret de la Bisbal. Però, a més, si resulta que el meu restaurant de menjar japonès, l'especialitat és el ramen, doncs ja estic afegint encara més especificitat, més interès al meu negoci. Estic donant més valor a la meva comunitat. I recordeu que en les formacions que hem donat abans, això són els elements estratègics. Hem de ser capaços de llistar tots els serveis, tots els productes que oferim i amb la construcció de la comunitat es veu clarament com és necessari fer aquest treball. Us poso un exemple. Abans us ho he dit, per què jo estic insistint constantment en què us doneu d'alta, us feu subscriptors del nostre canal de YouTube? Per la creació d'una comunitat. Vull crear la comunitat més gran d'interessats en màrqueting turístic. Vull que hi formeu part, vull que us beneficieu d'aquí. Sabeu que hi haurà un contingut de valor, per tant, us subscriviu, aneu i veieu els vídeos que anem publicant. Igual que amb els nostres articles, etc. La construcció de comunitat és la construcció d'un exèrcit que et pot servir per infinitat de coses a curt, a mig i a llarg plaç.
Com que ja sabeu que m'agrada molt això de les dades, i si no ho sabeu, doncs us ho dic ara mateix, i m'agrada, sí, ser molt creatiu, però a partir de dades i a partir de tenir memòria, doncs ara aquí farem una rotura de patró, que li diuen, després us explicaré també això que són les ruptures de patró, i us tornaré a compartir la pantalla per ensenyar-vos una coseta, que és el que té a veure amb les paraules clau de cua llarga. Quants de vosaltres heu escoltat a parlar de les paraules claus de cua llarga? Va, feu-me un comentari, digueu-me simplement sí o no. Hi ha una miqueta de delay sempre, hi ha uns 30 segonets entre que jo us faig la pregunta i començo a veure les respostes. Molt bé, veig que ja ho has vist a YouTube. Molt bé, perfecte. Així m'agrada. Se'ns hem d'anar formant constantment. Susana, la resta no? Perfecte, doncs vinga, va. Som-hi, vamos a ello. Torno a compartir la pantalla. No, a veure, què he fet? Ara sí. Aquí està. Molt bé. Ens fixarem amb dos cercadors, amb el més important i amb el segon més important. Per exemple, posarem aquí Hotel Costa Brava. Molt bé. Tot el que són les paraules aquestes, l'ampliació, comencen a ser ja paraules de cola larga. Un truqui. Si poseu l'asterisc aquí, us donarà paraules superinteressants que podeu utilitzar. Aquí veieu que a mi em surten unes dades que segurament a vosaltres no us surten, que és Costa Brava Blanes, per exemple, té 1.600 cerques mensuals i un cost per clic i un nivell de competència. Això ho tinc jo perquè utilitzo una eina que es diu BitIQ, després us la poso al xat, ara no us la puc posar perquè al tenir la pantalla compartida no el puc utilitzar, però després us ho faig, que és superinteressant i té una versió gratuïta que us pot ajudar molt per temes d'això, per analitzar aquestes cerques. L'altra eina que també podeu utilitzar és aquesta, és Related Keywords. Després us les puc posar totes i podem parlar en una altra sessió sobre això. Mejor playa Costa Brava, per exemple. Veieu que aquí ja ens estan sortint con niños, el número de cerques, etc. Però aquest asterisc el puc posar també a la part inicial. Fixeu-vos, quines sorpreses. Camping, playa Costa Brava. Bodas en la playa Costa Brava. Hoteles playa Costa Brava. Hoteles a pie de playa Costa Brava. És a dir, són paraules claus que tenen nivells de cerca, alguns més importants que els altres, però tenen nivell de cerca, si no, no estarien aquí a l'autocompletar de Google, i que no, són superllargues i són bastant fàcils d'utilitzar. Aquesta, per exemple, si ens adonem, doncs aquí podríem competir perfectament amb aquesta paraula TripAdvisor perquè els títols no tenen una concordància clara. L'altre cercador important és YouTube. YouTube és el segon cercador. El segon cercador del món després de Google. I els dos són de la mateixa empresa, oi que sí? I quan tu vas a Google, moltes vegades t'està donant resultats de YouTube. Aquí he fet abans una cerca que m'ha semblat increïble el resultat que m'ha donat. El resultat que m'ha donat és que aquesta cerca a YouTube té 1.900 cerques mensuals i que no hi ha competència, és 0,01. I el títol, que és una de les coses que han d'anar més en relació amb la cerca, no hi ha cap títol a YouTube que posi Mejor Playa Costa Brava. Això què vol dir? Que us animo, després ho veurem bé quan matem mites,
a crear els vostres canals de YouTube i que comenceu a publicar vídeos perquè us donaran unes alegries que no us podeu arribar a imaginar lo grans que seran, però de veritat. Un cop hem trobat aquestes paraules claus de cua llarga, amb aquests vídeos, ja m'adelanto coses que us volia explicar després, però us les explico ara, imagineu-vos si no podríeu estar a la primera posició. Jo vaig a clicar en aquest vídeo, no m'interessa veure'l ara mateix, m'interessa una anàlisi que em dona aquesta eina, que és detectar quines són les etiquetes del vídeo i m'està dient no hay etiquetes. És a dir, la gent no li... És a dir, aquesta persona, l'Edgar Roberto, el podeu superar de manera molt clara i aconseguir aquest número de visualitzacions gairebé sense baixar de l'autobús en pocs mesos si ompliu aquest apartat que us proporcionarà el YouTube Studio, que és l'eina que s'utilitza per pujar els vídeos i posar etiquetes de cua llarga, com per exemple Mejor Playa Costa Brava, i aquí miraríem, doncs en aquest cas no, però si segurament la posem per davant, doncs Vamos a la playa Costa Brava, és boníssima, no? Podríem trobar aquí coses divertides i interessants per aplicar al nostre canal de YouTube i així guanyar visualitzacions, així crear una comunitat. Vinga, deixo de compartir pantalla per si m'heu fet algun comentari al respecte. De moment no. Estem aquí amb les comunitats. Proveu, per exemple, també, he fet abans cerques amb hotel con piscina, hotel rural, hotel en Calella, la de Mejor Playa, molt bona aquesta també, Mejor Playa Girona. Abans aquesta us l'havia apuntat i no us l'he compartit. Poseu aquesta de Mejor Playa Girona, és espectacular, té 1.900 cerques mensuals i no té competència. Per tant, ja us estic donant aquí un truqui que podeu aplicar avui mateix amb això de les paraules claus de cua llarga tant a YouTube com a Google i, per tant, amb la creació dels continguts. Després us donaré també un altre regalet, com us deia, el checklist del SEO, on entendreu clarament per què s'han d'utilitzar aquestes paraules claus i per què he fet aquest incís ara mateix. I fent això, que abans us he dit que és una ruptura de patró. Estàvem parlant d'una comunitat, he saltat a parlar d'una altra cosa. Fixeu-vos que això són tècniques de manteniment de l'interès. Estic mantenint l'interès, canviant d'un tema en un altre, donant-vos també o dient-vos que després hi ha un regal. Això és molt important amb la creació d'una comunitat, amb la creació del calendari editorial que després veurem. La creació de polèmiques. La interacció amb l'usuari. Són elements que heu de posar en pràctica, que jo estic posant en pràctica aquí com a exemples per tal que vosaltres després els pugueu aplicar a la creació del vostre contingut i a com us expresseu amb la vostra comunitat. Anem a parlar de mites. Sempre mola parlar de mites i destrossar-los una mica. Això què és? Això són els números d'usuaris que té l'amic Facebook. 22 milions de usuarios en Facebook en Espanya en 2019. Ha baixat respecte a l'any passat. Cert, no us ho negaré, ha baixat, però segueix sent la xarxa social que més usuaris té. 22 milions. I aquí hi ha unes dades, que és com es reparteixen per edats. El 47% està per sobre dels 40 anys, entre 40 i 64 anys. Si li posem a més dels 65, és evident que estem parlant que més del 54 està en aquesta franja. Però fixeu-vos, 46% entre 18 i 39. És veritat que la majoria d'aquest 46% està entre 30 i 39. Però jo em sembla que queda desmentit la frase aquella de que Facebook està mort. Sí que ha disminuït amb un 8,8 del 2019 al 2020 i que és possible que continuï disminuint els propers anys. Ja veurem si els amics de Facebook no s'inventen alguna història. Cert també que encara que Facebook hagi disminuït, i com ens ensenyen aquestes dades que hem vist, les dades per edats,
Es tracta d'una xarxa intergeneracional. No? Els usuaris amb menys de 39 anys l'estan utilitzant cada vegada menys i s'està quedant amb una xarxa de més de 40 anys. Bé, sí, en part. És a dir, sí, en part. Després, això el que heu de fer és combinar-ho, ho parlem, amb els vostres clients. Quines edats tenen els vostres clients? Bé, primer, mite desmentit. Facebook no ha mort. Facebook genera una barbaritat de vendes increïbles, per tant, utilitzeu Facebook, a no ser que el vostre target siguin persones que no entren dins d'aquestes edats. D'acord? Evidentment, aleshores, no. Però al final, jo estic segur que el 80-90% de tots vosaltres us interessa captar aquest públic d'aquestes edats que estàvem parlant fins ara. I Instagram. Doncs Instagram va com un tro, com un tiro. No para de créixer any rere any. Veiem les dades, és la xarxa que més ha crescut del 2019 al 2020, amb les dades que teníem fins ara, les últimes dades que ens hem pogut descarregar dels informes que rebem i que tenim accés. I sí, estem parlant de 16 milions d'usuaris, però és que són 6 milions d'usuaris menys que Facebook. 6 milions menys. 22 milions versus 16 milions. Les dues són importants? Sí. Depèn del target? Sí. Bé, ara anem a veure també el tema de les edats. Instagram s'està quedant com la xarxa millennial, la xarxa amb la qual el 61% dels usuaris, insisteixo, 61% dels usuaris tenen menys de 40 anys. Cert també que la tendència d'Instagram va pel camí de Facebook en quant que la franja d'edat que més creix a Instagram és la de més de 40 anys. La que no creix és la dels menors que evidentment estaran a altres xarxes, com per exemple a TikTok. Aleshores, com us deia, a partir d'aquestes dades el que heu de fer és creuar-les amb les dades dels vostres compradors i estic gairebé segur que en el vostre cas els dos públics, les dues xarxes, són molt importants per vosaltres, tant per la franja 40-60 com amb la franja 25-39 que estan més a Instagram. Així que, a priori, a nivell general, sense tenir les dades exactes de cadascun de vosaltres, si voleu, en algun moment les comentem, fem comentaris, després les recollirem i jo, mentrestant vaig parlant, vaig llegint-vos i us puc anar fent comentaris al respecte. I com us deia abans, afegeixo la tercera, YouTube. Utilitzeu-la per això mateix, perquè és la xarxa social que té més usuaris, és l'eina que té més usuaris per davant inclús de WhatsApp. No l'hem utilitzat suficient. Aquí tenim un camí per recórrer en quant a creació de receptes, en quant a destinació, en quant a la promoció del nostre hotel, restaurant, càmping, entorn, etc., que és descomunal. Em sembla que tinc un altre diapo. No, tenim més diapos sobre aquest tema. Passem al següent tema, que és xarxes socials amplificadores de continguts. Què és l'amplificació de contingut? A més de tot el que hem estat veient fins ara, les xarxes socials són un dels millors llocs per aconseguir l'amplificació del contingut. Recordeu-vos, fem un contingut, trobem un espai de difusió, la xarxa social, la pàgina web, l'email marketing, etc. I a continuació fem aquesta amplificació. Avui treballarem l'amplificació, us donaré unes pistes sobre l'amplificació a partir de dos elements, que és com estan programades les xarxes neuronals de les xarxes socials i, en segon lloc, el tema de la xarxa de col·laboració. El primer element, primer punt, primer tip, totes les xarxes socials, la qual cosa, el que volen, perdoneu, és que el client passi el major temps possible a la seva aplicació. Facebook, YouTube, volen que ens passem moltes i moltes hores.
Contra més hores ens passem, més possibilitats de fer clic a les coses tenim i, per tant, ells guanyen dinerets. El seu ecosistema funciona d'aquesta manera, com tots sabeu. Per tant, la pregunta que us heu de fer és com puc fer jo, com el meu establiment pot fer que l'usuari passi el major temps possible veient les coses que jo faig. Si jo faig això, el meu contingut s'amplificarà. I per què dic això? Perquè les xarxes socials només ensenyen avui en dia, com a màxim, el 5% del contingut que fem als nostres usuaris. És a dir, que de cada 1.000 persones que tenim com a seguidors al nostre Facebook, al nostre YouTube, al nostre Twitter, només s'ensenya el 5% d'aquestes persones inicialment. I per què dic inicialment? Perquè l'objectiu és crear reaccions, temps i reaccions. Ja hem afegit un segon element. Que la gent reaccioni davant de les coses que nosaltres estem publicant. Si nosaltres fem un contingut i la gent no reacciona, no fa res, no fa un like, no comenta, no comparteix, la xarxa social, la xarxa neuronal, que ja no són algoritmes, són xarxes neuronals de les xarxes socials. Quina complicació amb el llenguatge xarxes com xarxes. Aquí m'estic aquí, veuràs tu. Estan ensenyant el màxim del 5%. Per tant, segon element, el que hem de crear, o el que us proposo, és la creació de xarxes col·laboratives. Què són les xarxes col·laboratives? Les xarxes col·laboratives són la creació d'un seguit d'amics, treballadors i empreses col·laboradores o amigues que ens poden compartir contingut en determinats moments. Jo dic que el millor que es pot fer és crear una xarxa col·laborativa separant el que és els treballadors a la part interna, que evidentment ha d'apretar més, amb el qual la difusió dels continguts del propi establiment, i per l'altre cantó la xarxa col·laborativa d'associats, de gent que és pròxima però que no som nosaltres i per tant que no li podem obligar, no li podem dir comparteix-me cada dia un contingut i per tant jo el que us dic és amb aquesta xarxa col·laborativa inicialment compartiu, no sé, entre 6 i 8 continguts anuals amb aquests col·laboradors. Como vale más una imagen que 1.000 palabras, ja se sabe, us posaré aquí ara, us comparteixo un exemple de xarxa de col·laboració perquè veieu com podem amplificar el nostre contingut. Aquí he fet un exemple. Tenim un hotel que a Facebook té 1.400 seguidors, aquí Twitter 800, a Instagram 2.100, per tant estem al final parlant d'una comunitat de 4.471 persones que amb el 5% d'abast màxim estem parlant que arribem amb un contingut a un màxim de 223 persones. Però resulta que aquest hotel té un propietari que és en Xavi i la Maria. Cadascú d'ells tenen en total un 1.600 i l'altre 2.700. Però, a més, tenim que la Maria és amiga de l'assessoria Jovell i que el Xavi és amic de calçats novetats del poble, o del poble del costat, i que arriben a un acord amb el qual 6 cops l'any el contingut de valor que l'hotel del Xavi i la Maria vol moure li distribuirà calçats novetats i l'assessoria Jovell. Fixeu-vos que només he ampliat amb una xarxa de col·laboradors de 4. M'agrada treballar sobre xarxes de col·laboradors mínim de 10 o de 15. Què està passant? Estem calculant sempre el 5% de tot això. Què ens està passant? Doncs que només ampliant amb 4 nous col·laboradors hem multiplicat per 5,2 l'abast de les publicacions que estem fent. I com que ja s'estan compartint, és a dir, la bondat de la xarxa de col·laboració és que en el moment que des del nostre hotel compartim, hotel, càmping, restaurant, compartim una publicació, la resta de col·laboradors estan d'acord en fer-ho minuts després. Per tant, la xarxa neuronal de la xarxa social interpreta que aquell contingut és bo i, per tant, comença a amplificar i ja no tindreu només aquest 5%, aquest multiplicar per 5,2, sinó que segur que passareu al 7, 8, 9, fins i tot al 10% d'amplificació d'aquest contingut. Per tant, estem parlant d'amplificació del contingut des d'un punt de vista orgànic.
Després posaré un exemple des d'un punt de vista de pagament i a la sessió de la setmana que ve treballarem aquest element de la inversió publicitària. Ok, seguim. Si teniu algun dubte, m'ho dieu. Aquí, com us he dit, us podeu descarregar, us ho poso al xat, el primer dels regals d'avui, perquè us pugueu descarregar aquest petit d'Excel, perquè al final és una cosa super senzilleta, però que com que a mi el que m'agrada és que us accioneu, que activeu, que us poseu en marxa, us passo aquí aquest enllaç perquè pugueu avui mateix començar a crear la vostra xarxa de col·laboradors. I ara anem a parlar del següent element, que és el contingut i el calendari editorial. Abans us ho he dit, el contingut és el rei. Si no tenim un contingut, no tenim absolutament res. El contingut neix de l'estratègia, dels elements de valor de marca, producte, etc. I després hem de crear aquest contingut, ja sigui des d'un punt de vista textual, gràfic o audiovisual. I ara passarem a veure un calendari editorial, un exemple de calendari editorial, que després també us el passaré perquè us el pugueu descarregar. Això ho faré una miqueta més petit perquè es vegi bé. Aquí està. Molt bé. Elements d'aquest calendari editorial. Setmanes. A nosaltres ens agrada treballar setmana 1, setmana 2, setmana 3. Heu d'identificar, aquí trobareu la columna dels dies, i aquí ja comencem amb coses interessants. El tema dels temes. Quins són els temes que podem treballar? Podem treballar sobre destinació, podem treballar sobre valors, podem treballar sobre llistat de productes o serveis. Imagineu la de temes que tenim per parlar, sobre col·laboradors, proveïdors, qui ens porta els tomàquets, mil històries diferents. Podeu fer receptes, podeu parlar podeu causar polèmiques, fins i tot. Cada tema ha d'anar relacionat amb una tipologia de contingut. El contingut és un vídeo, el contingut és una imatge, el contingut és una creativitat, són imatges making of. Què són aquests continguts? Tipologia de contingut. Següent apartat. On ho publiquem, això? Ho podem publicar a Facebook, ho publiquem a Instagram, a YouTube, a Instagram TV. Podem invertir publicitat, podem publicar-ho a la web, on sigui. Copies. Els copies són els missatges, els textos que publicarem i després tenim les etiquetes. I després, si de cas, també podeu dir, escolta'm, això que ho publiquem a Instagram, doncs en Instagram ho farem amb una story, no ho farem al feed. Segur que molts de vosaltres teniu algun calendari d'aquests. A nosaltres aquest ens funciona molt bé. Així que el que faré a continuació és posar-vos l'enllaç per tal que us pugueu descarregar. Us pugueu descarregar també aquest regal. Molt bé, ara anirem rapidet amb el tema següent. Parlarem de les bones pràctiques a les xarxes socials. I per què dic que anirem rapidet? Perquè això són coses que heu llegit molt, que esteu ja aplicant molts, però, en tot cas, us les explico. Si teniu dubtes, si voleu afegir algun comentari, doncs el fem. Heu de publicar els millors horaris. Qualsevol de les xarxes socials us indicarà quin és l'horari preferit pels vostres seguidors i, per tant, on podeu aconseguir un major abast. Vídeos pujats directament a la plataforma. Inicialment sí, però també podem utilitzar altres eines. Què vull dir amb això? Que si publiqueu vídeos que els teniu a YouTube inicialment o en principi, a no ser que l'objectiu sigui l'amplificació de YouTube, pengeu els vídeos directament a Facebook o a Instagram. Això us donarà una major visibilitat, us donarà un major abast. Això, com us deia abans, el que vol cada xarxa social és que les persones es mantinguin en la seva xarxa social, no que la desplacis cap a un altre cantó, cap a una altra xarxa social. Per tant, és evident que això li agrada que pugis els continguts de manera nadiua a la seva xarxa social.
les publicacions fetes amb imatges, no? És evident, ja ningú publica un text sense imatge. Continguts de qualitat, com més valor estigui regalant al teu usuari, molt millor utilitzes hashtags, les pròpies eines, o hi ha eines, si poseu aplicació per encontrar els millors hashtags, hi ha centenars de cosetes que podeu utilitzar, responeu als comentaris, interactueu amb l'usuari, utilitzeu els grups de Facebook, ho veurem després en un cas concret, feu un feed d'Instagram, o al mur de Facebook, al feed d'Instagram, que siguin interessants, utilitzeu les històries d'Instagram, m'agraden moltíssim, s'utilitzen moltíssim, no vengueu fum, valeu valor, vengueu valor, no estigueu tot el dia venent producte, valor i valor, la venda de producte de tant en tant i la consecució, l'adquisició de la venda vindrà després. Seguiu una determinada freqüència, no serveix de res publicar avui i no publicar fins al dimarts que ve i feu la comunitat com us he traslladat abans. Anem a parlar d'aquest tema amb exemples concrets, que són les cerques i com li podem treure partit des del punt de vista de les cerques ongoing. En el procés de compra hi ha una etapa que a mi m'agrada molt, que és l'etapa de la cerca. I dins d'aquesta etapa existeixen dues variants. La cerca concreta, per exemple, jo haig d'anar a Ciutat de Mèxic per treballar i buscaré les millors opcions per viatjar, tenint en compte uns paràmetres, els meus paràmetres. Perquè els meus paràmetres no són els mateixos que els d'altres viatgers que viatgen a Ciutat de Mèxic per negocis. D'aquí la importància de determinar els diferents buyers persona i els diferents interessos dels públics objectius. Llavors, els meus paràmetres per viatjar de negocis a Ciutat de Mèxic són els següents. Vull un vol que no sigui excessivament llarg, que no hagi de fer excessives escales, però afegeixo un altre paràmetre. No m'importa trigar 3 hores més si m'estalvio uns dinerets. El preu a mi també m'importa. També és important per mi arribar a la franja horària de tarda, perquè jo no dormo res als avions i, per tant, el que vull és arribar, sopar i fotre'm al llit per recuperar el dia següent i poder treballar a tope. Aquests serien els meus paràmetres en la cerca dels vols. Després tinc els paràmetres respecte a l'allotjament. Els meus paràmetres, a Ciutat de Mèxic, seran el primer de tot el tema de la seguretat. No vull estar en un barri complicat, al contrari, vull estar en els barris segurs de la ciutat. Vull no estar excessivament lluny de la zona, de la ubicació on principalment haig d'anar a treballar i també que estigui relativament a prop de la zona o les zones on vull anar després a sopar. Jo soc un tio que m'agrada la part gourmet, m'agrada la part del menjar, m'agrada provar plats, aleshores vull que estigui a prop. A més, el preu és important, insisteixo, és el segon cop que ho dic, vaya tio soy. Tinc un budget determinat, tinc un pressupost determinat per nit, perquè em surtin els comptes per anar a fer els negocis i, per tant, no em puc passar, no em vull passar de X pesos diaris en l'allotjament. Més encara, si després me'ls vull gastar una part de la despesa diària que m'assigno a bons restaurants. Per tant, prioritzaré aquests temes. Sé que el desplaçament a Ciutat de Mèxic, encara que pesat, perquè és lent, a mi no m'importa excessivament, per tant, jo el que vull és estar, diguem, en una zona que sigui segura, que després em permeti anar a determinats llocs. Fixeu-vos, acabo de fer-vos el meu buyer persona amb una cerca concreta. És important això. Aquests buyers persona és el que heu de construir vosaltres per determinar aquests públics objectius i, per tant, després enviar missatges concrets. Ara anem a parlar del que m'agrada, que és el tema de la cerca ongoing, de la cerca permanent. De què estic parlant? Estic parlant d'allò en el que estic sempre interessat o estic interessat durant un període molt llarg de temps que no paro d'investigar. I preparant el webinar he estat reflexionant, coses que tinc aquí a casa. Resulta que me'n vaig a la llibreria familiar i em trobo amb desenes de llibres sobre famílies reials o pseudoreials.
quan dic pseudos em refereixo, per exemple, als Kennedy, que encara que no tenen títol nobiliari, seria una família real als Estats Units o el més proper a una família real als Estats Units. Doncs resulta que tenim una ingent quantitat de llibres relacionats amb les cases reials. Què vol dir això? Que la meva família ha tingut interès en això. Tenim interès en aquests continguts i permanentment anem llegint, anem investigant sobre això. Això què provoca després amb la meva intenció del viatge? Això provocarà que jo en cada viatge que faci no perdi l'oportunitat de visitar els millors palaus que hi hagi a les meves destinacions. Vaig a lo gros i a lo conegut, no? Però després ho podem baixar al nostre territori. Si vaig a Londres, visitaré Buckingham Palace. Si vaig a París, doncs Versalles. Si estic a Berlín, Potsdam. Si vaig cap a Nàpols, doncs visitaré Caserta. Fixeu-vos, segon buyer persona, interessats en un producte concret o en una experiència a realitzar a la destinació. I anem a parar a l'estratègia. Estaria preparant un altre webinar. Vaig estar pensant en podem utilitzar la destinació per incrementar la nostra comunitat, el número d'usuaris que ens estimen i el número d'usuaris que després podem arribar. Vaig a fer una prova. Us torno a compartir la pantalla. I me'n vaig aquí. Doncs resulta que investigant, perquè estava preparant un webinar per hostaleria de diferents indrets d'Espanya, i vaig posar a cercar aquí, al cercador aquest de Facebook, Palaus Reials, seguint amb aquesta lògica que estava seguint. Doncs em vaig adonar que no existia una pàgina sobre Palacio Real de Aranjuez. Com tampoc existeixen pàgines, apunteu, sisplau, sobre, per exemple, la Gola de Ter, que la pàgina sobre les Isles Medes té només 71 seguidors. Per tant, l'objectiu de la destinoestratègia o de la destí-estratègia que ara us estic explicant és que aprofiteu la vostra destinació, els elements de valor que teniu a la vostra destinació com a propis. I per què com a propis? Vinga, vamos a ello. Això ho vaig fer, vaig obrir aquesta pàgina un dissabte, vaig a baix de tot, a veure si això vol carregar. Molt bé, això què devia ser? Doncs mira, dissabte 9 de maig. Molt bé. Dic, ostres, vinga, obro la pàgina aquesta, li poso aquesta imatge, el cover, no sé què, i comença a funcionar. Molt bé. I començo a fer una o dues postejades al dia. ¿Sabes que el Palacio Real Juez es una de las residencias oficiales de la familia real española? Bueno, va, aquí no sé què. Vinga, 12 likes. Toma, vinga. Seguim. El següent. Aquí 5 likes. Vinga, molt bé. La foto aquí suposo que va afectar. És bastant xunga. Vinga, aquí 13 likes. Tot el 9 de maig. Fixeu-vos. Aquí hi ha 14. Un comentari, 5 cops compartit. I comença a créixer. Comença a créixer. Aquesta menys, aquesta fotografia, evidentment, fixeu-vos, el tema de la imatge que dèiem abans, si afecta o no afecta. Aquesta imatge, en comparació amb aquesta imatge, aquesta imatge ha tingut un abast molt superior i ha tingut molts més likes i compartits. Segueixo, 12 likes, pim-pam, no sé què, ok. I després arribaré aquí, però això us ho ensenyo després. Molt bé, fixeu-vos amb el número de on estàs, seguidors que té aquesta pàgina. He aconseguit 552 seguidors i els vaig aconseguir de dissabte, si no m'equivoco, fins a dimarts. Com ho vaig fer? Amb inversió publicitària. Us faig un primer apunt del que veurem al següent webinar, com podem aprofitar també la inversió publicitària per amplificar els nostres continguts. On he invertit? He invertit aquí. He invertit en la captació de seguidors. Per què he invertit en això? Perquè sé que si tinc una comunitat de seguidors interessats en un producte concret, en aquest cas en el Palacio Real d'Aranjuez, amb la Gola del Ter, amb les Illes Medes, amb el Parc Natural del Montgrí, amb el que sigui, després poder aprofitar-lo per la venda del meu establiment turístic, del meu hotel o del meu restaurant.
Aquí, si vaig aquí, se m'obrirà els anuncis, perquè veieu la prova, sin trampes ni cartón, que veieu els resultats que vaig aconseguir fent aquesta prova. Això era aquesta publicitat d'aquí. Em vaig gastar, em sembla que eren 8 euros, 9 euros, sí, 9 euros. Amb 9 euros he aconseguit 552 seguidors. Què vol dir això? Que m'ha costat cada nou seguidor 0,02. 0,02 cada seguidor. És que no és res. Interessant. D'on són? Abans estàvem parlant de les edats. És que no falla, però fixeu-vos, de 35 a 45, encara apreta aquí. El que us deia, de 25 a 34, ja cap a baix de tot. 18, 24, no ens interessa per la xarxa social a Facebook. Per tant, el nicho entre 25 i 55. Així, de cop i volta vaig i em poso amb aquests 500 seguidors. I després dic, vaig a fer una prova aquí a l'Hotel Jardín de Aranjuez. Vaig fer una cerca, simplement vaig ficar Hotel Boutique Aranjuez. Em sembla que vaig posar i em va sortir aquest hotel. Vaig a veure com funciona. Doncs, de manera orgànica, el fet de penjar aquest contingut sense cap mena d'inversió publicitària em va provocar, si no recordo malament, ja 6 clics. 6 clics cap aquí, cap a aquest enllaç. Després vaig fer una altra prova i vaig dir, ostres, vaig a veure, per demostrar que aquesta estratègia funciona, si inverteixo X calés, quin és el retorn? Doncs amb 3 euros, aquí veieu els 3 euros per algun lloc, aquí estan, 3 euros, he aconseguit un abast de 2.317 persones i que 42 persones facin clic. És a dir, vagin a la pàgina web d'aquest hotel. Per tant, podeu fer que 42 persones a un cost de 0,07 euros vagin cap a la vostra pàgina web. Això només en un dia, un dia de duració. Ho poso aquí claríssimament, com us deia, sin trampa ni cartón. I això que provoca conversions, ja els tenim aleshores a la nostra pàgina web. Si jo clico cap aquí, me'n vaig a la pàgina web de l'Hotel Jardín de Aranjuez. Per tant, puc aconseguir incrementar el número de tràfic cap a la meva pàgina web, un tràfic de persones que estan interessades en la destinació turística on tinc jo el meu establiment. Per tant, estic creant una comunitat d'interessats en ubicació, en destí, en interessos. És brutal. Per tant, us animo a que investigueu si hi ha pàgines a Facebook, a Instagram, vídeos a YouTube sobre les vostres destinacions, sobre el que teniu a l'entorn, el número de cerques que hi ha i, per tant, que treballeu aquests elements per poder captar aquest públic i que, a més, és un públic, sobretot, de proximitat, que és el que en aquests moments ens interessa. Portem 1 hora i 5 aquí ja parlant i jo volia deixar aquí la presentació d'avui, a no ser que tingueu preguntes. Per tant, ara, si us sembla, obrim un petit torn de preguntes. Les que us pugui respondre ara, us les responc ara. Les que no, us les apunto i les responem als següents webinars. Quan tanqueu la sessió, sisplau, no tanqueu directament el navegador on esteu visualitzant aquest webinar, sinó que tanqueu la sessió perquè aleshores us apareixerà en pantalla una pantalla perquè ens valoreu, i perquè ens pugueu fer comentaris. Quins comentaris ens podeu fer? Els que vulgueu. M'interessa que parli sobre estratègies MAIS. Com puc incrementar en aquests moments tan difícils el tema de MAIS? Escolta, m'ha agradat això de la destí estratègia. El meu destí és tal. Com ho veus? Quin monument o quin element de valor de la destinació puc utilitzar després per incrementar les meves vendes? Fixeu-vos, hem creat una pàgina del no-res. En 3 dies hem aconseguit 500 seguidors. D'aquests 500 seguidors, després hem afegit 3 euros per tal d'aconseguir que 42 persones accedeixin al nostre hotel. Aquests de l'Hotel d'Aranjuez deuen dir, ostres, què ha passat aquí amb aquest tràfic extra que hem tingut des de Facebook. Us deixo també el meu correu electrònic.
I, com us deia abans, milers de gràcies als que heu vingut per primera vegada, milions de gràcies als que porteu 4 vegades o heu assistit a més d'un dels nostres webinars. Espero que us hagi agradat. Estem a la vostra disposició. Ens encanta fer això, sobretot per les paraules que després rebem per part vostra, que ens animen i ens motiven. Així que, si no teniu cap resposta, cap pregunta avui, espero no haver-vos fotut una xapa gaire espectacular. Ho deixarem aquí. Com sabeu, penjarem al nostre canal de YouTube, al qual espero que us subscriviu aviat si encara no ho heu fet. Trobareu aquest webinar. I estem a la vostra disposició per qualsevol petita cosa que desitgeu. Moltes gràcies a tots.